Bon dia, nens i nenes. Com esteu? Teniu ganes de fer cucs de sabó? Doncs us explicaré com ho podem fer. Necessitem una ampolla, que la tallarem per la meitat, un mitjó i posarem 2 cullerades d'aigua en un plat, 1, 2 i una cullerada de sabó. I ho barrejarem. Veieu? Ho barrejarem. Ara agafarem l'ampolla per al tap i traurem el tap i posarem el mitjó. El mitjó ha de quedar ben apretat, perquè si no, no anirà bé. Posem la goma perquè quedi ben agafat i agafarem l'ampolla amb el plat, el mullarem i bufarem. Això és molt més divertit si ho fem a fora al carrer, o en el balcó, o a la finestra. Mireu. Us ha agradat? D'aquí uns dies us ensenyaré una altra cosa. Adeu, un petonàs!